Aire la travessa amb un minut i un avió de ferro bimotor vola més enllà dels nígols a 9,5 mil peus d'altitud. Latitud sud mos precipitam damunt París i se'n maniobres en descens. T'he d'escriure un vers, un moment, diria que els teus llavis són hiverns i somriures. I el cel se perd en si mateix. És una esfera intangible en els ocells, en totes direccions sobrevolen i sempre els horitzons aquí disten com els pols i l'equador. Quan són davall la lluna i no són davall el sol, diria que el teu cos el consider i que el meu sentiment se despista.